Aquí tenim l'Ariadna, bon dia, Ariadna. Que ens explicarà coses dels pollets, que sí? Doncs vinga, va, comencem. Que juguen entre ells. Els pollets juguen entre ells. I què els agrada? Prendre el sol. Molt bé, què més? Banyar-se a la tela. Oh, que divertit. I què més? Banyar tela. Molt bé. I a vegades són amics, però a vegades què els hi passa? Que se'n barallen. Ah, sí? Es barallen? I es piquen? Sí, de bioma. Es piquen, enfadats. A vegades es barallen. I per què es barallen? Tu saps per què? Per la comer. Per menjar. Volen el mateix menjar i diuen... Molt bé. Escolta, i què més ens vols explicar? Que tinguen amics. Molt bé. I quins són els amics del pollet? La vaca. Molt bé. El porc. El porc. El cavall. El cavall. L'ànec. L'ànec. El toro. El bou. L'ovella. I qui són els seus pares, Ariadna? Són la gallina i el gall. Que també són els seus amics, que sí? Molt bé. I tots els animals del món són amics dels pollets o hi ha alguns que no són gaire amics? No són gaire amics. Com són? Com es diu que no són gaire amics? Que són? El mussol, la guineu i la serp. Molt bé. El mussol, l'àguila, la guineu i la serp. Quan no són amics, com es diu? Que són? Enemics. Molt bé, Ariadna. Quan no són amics, són enemics. I aquesta feina tan xula, com l'has fet, Ariadna? Con ajuda de la mama. Molt bé. T'ho has passat bé fent el treball? Sí? Algú té alguna pregunta? Jo. Fran, tu tens alguna pregunta? Sí. Digues. Viuen al bosc els pollets, Ariadna? Sí. Viuen al bosc i a on més? I a la granja. A les granges, molt bé. I l'Ala, quina pregunta vol fer? Als pollets l'agraden fer jugar amb la granja. Li agrada jugar a la granja? I dormir. I també els agrada dormir. Molt bé. Molt bé, doncs... Jo també tinc una pregunta. Sí, doncs digues. Perquè els pollets també viuen a la selva. Sí, Ariadna, tu creus que els pollets viuen a la selva? No. A la selva amb els lleons? Ui, em sembla jo que a la selva... Bueno, no ho sé, potser sí. Perquè si no vienen los leones y se lo comen a los pollets. Jo també tinc una pregunta. Digues, Isabel. Els pollets també juguen a... En el bosc. Els pollets també juguen al bosc? Sí. Juguen on viuen, no? Molt bé. L'Alba diu que si juguen amb les fulles. No ho sabem. No ho sabem, que no? Bueno, potser sí o potser no. Mira, li anem a fer un aplaudiment ben fora a l'Ariadna, que ho ha fet super, super bé.